A mi m'agrada sentir tota la música del món i no... El que passa que estem francament amb una gran desigualtat entorn amb uns vencedors i uns vençuts que han lograt que la música tradicional d'uns països nosaltres li donem més importància que a la nostra pròpia i que, clar, evidentment acaba tenint més perquè si no treballem la nostra música popular així d'una manera més desprovista de tantes prevencions no lograrem realment que ens agradi mai prou, no? Ens agrada sempre més el que ve de fora, embolicat amb aquell paper tan atractiu de les cases multinacionals molt poderoses, no? I així ens llueix. De Joan Miró tinc molts records, en principi de l'admiració que sentia el meu pare per el Joan Miró. I és com la seva manera de pintar, la seva personalitat. Al viure a Mallorca moltes temporades i l'estar en contacte amb les seves exposicions de tant en tant, des de que jo recordi, no? Era com una persona molt estimada, no només un gran pintor, sinó com una persona que quotidianament, de tant en tant, o la trobaves per Palma o la trobaves a alguna exposició, no? Aleshores, a poc a poc vas entrant en el seu món que per mi no és que fos ni fàcil ni difícil, era el món del Miró. Era un món creatiu, especial, lligat amb la llum, sobretot de Mallorca, amb la llum mediterrània, amb aquests colors, però explicats a la seva manera i d'una manera profundíssima amb les seves coses més íntimes, més personals, no? Aleshores, no sé, era conegut des de molt petita, però sempre descobrint-lo, sempre caminant dintre del seu art, caminant cap als racons que ell donava com a nous, explicava com a nous a dintre del seu propi camí artístic, no? I sempre deixant com un resplendor, com una cosa molt especial, molt mediterrània, no? Aleshores, un dia recordo que em va parlar de la meva música. Ell va venir a un recital amb la seva família, jo estrenava les cançons, tots els poemes basats en en Rosselló Pòrcel, els que jo vaig musicar, i em va dir que li venia molt de gust, perquè ell coneixia l'obra d'en Rosselló, de fer-me una portada. Llavors, clar, a partir d'aquí ens van veure més i bé, no cal dir l'alegria que vaig tenir de poder compartir una portada, un disc amb el Joan Miró per sempre més, tenir aquella portada i que il·luminés aquelles cançons. Això per mi va ser fantàstic i realment va ser una història, aquesta portada, molt especial per mi, en tots sentits, perquè gràcies a aquesta portada jo crec que vaig poder fer altres coses. Sempre ho he dit i és així. És així, em va obrir unes portes Jo estava lligada amb una casa discogràfica i allò em va donar una llibertat, i a més aquella casa discogràfica en principi no creia en aquelles cançons. Al veure que el Miró disfrutava amb elles
vaig tenir la sensació de que jo tenia raó, de que aquelles cançons eren la veritat i no el que em volien fer creure, no? I que havia de seguir més el meu camí que no el que deia la casa discogràfica, no? I això em va donar molta seguretat a mi mateixa. O sigui que tota aquesta història d'aquesta portada a mi em va ajudar molt personalment i artísticament. I els terrats s'han cobert de brots No formava part dels meus plans, però formava part de la meva vida. Jo sempre havia cantat de petita, no? Havia cantat a l'escola, a casa, amb una guitarra. Em van regalar una guitarra quan vaig acabar el quart d'Irrevàlida. Anava a cors abans, havia estudiat música i la veu per mi era un element doncs, que ja formava part de la meva vida, no? I d'alguna manera doncs, formava part d'una vida no professional, però sí una vida que per lo que fos, per un moment doncs, de solitud o per un moment d'estar amb gent que t'estàs divertint i cantes, o perquè vas a classe de música i cantes el que estàs llegint, o forma part de la vida del cor al qual participes, doncs, i la veu hi és profundament, no? Des de sempre a casa teva et fan veure que pots cantar i que els agrada sentir la teva veu, no? Jo crec que la descobreixes, la veu, perquè els altres et diuen que ho fas bé, o per què no cantes aquella cançó, no? Aquesta pregunta jo crec que et fa descobrir la veu, des de molt petita, no? Ja amb el meu germà, doncs el meu germà estudiava el violí i jo anava a solfeig de molt petits, no? Aleshores això, cantàvem a casa i era quotidià el fet de cantar, no? Recordo que el meu pare va fer un viatge a París i ens va portar uns discos del Brassens que encara eren d'aquells discos d'usos, gruixuts, no? Que hi havia una cançó que es diu Les Parapluies, una altra Les Fossoyeurs, i va portar també el primer disc del Jacques Brel i alguna altra cosa. I el meu germà i jo ens vam quedar absolutament impressionats, perquè ens agradava cantar i perquè veiem que allò era diferent del que sentia per la ràdio. Era diferent en el sentit que eren molt bons poemes, era un sentiment de cantautor que no havíem sentit mai, no? I el meu germà recordo que va començar a composar cançons en francès per a amigues seves franceses, que anàvem a l'estiu a Cala d'Or i que teníem amics que eren francesos i belgues, i recordo que ja parlàvem una mica en francès i el meu germà va començar a fer cançons en català i en francès i a imitar, o vàrem escriure en francès les cançons del Jacques Brel, del Brassens, les cantàvem amb la guitarra i això ens va començar a donar també un camí molt iniciàtic, si tu vols, amb la música i les cançons, no? I després, clar, la coneixença del meu germà amb els 16 jutges, i tot això va portar, doncs, al camí de la cançó, de la cançó molt lligada, doncs, a la llengua, a la manera de veure dels 16 jutges com es podia entroncar la poesia i la manera de fer dels cantautors italians i francesos d'aquell moment a començar una nova cançó aquí, als Països Catalans, no? Ne me quitte pas, il faut oublier tout, de s'oublier qui s'enfuit déjà, oublier le temps des malentendus et le temps perdu à savoir comment
oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu deux fois leur cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort, de n'avoir pas eu de rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. On a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il est, paraît-il, des terres brûlées, donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Et quand vient le soir, pour qu'un ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent-ils pas? Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Je ne vais plus pleurer, je ne vais plus parler. Je me cacherai là à te regarder danser, sourire et t'écouter chanter puis rire. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien. Mais ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Per mi ha sigut indispensable per formar-me com a cantant, per tenir un estil, no? Per formar el meu propi estil, per ser... perquè jo he partit de la base que a mi la música popular m'ha donat tot el que jo soc, no? Jo he volgut partir la meva carrera musical a partir de la música tradicional, sobretot de Mallorca i Menorca, de les Balears, no? I dels països catalans en general, perquè he pensat que era bàsic per escriure els textos i per escriure música a partir d'un camí més original i a partir de voler estar més influenciada per la música de la meva Mediterrània més pròxima que de l'altra, que d'alguna manera, vulgues que no, t'influencia tota la música que sents de tot el món, no?
Però a l'estudiar més i a l'estar més ficada i a l'estar sobretot molt interessada jo personalment per la música tradicional, crec que ha fet de mi una persona que potser té una personalitat, diguéssim, dintre de la música que fem per aquí, doncs més pròxima a la Mediterrània, no? És el que jo he volgut. Una mica, doncs, crec que ho han fet el Livaneli, el Theodorakis, la gent que jo conec de la Mediterrània, que a mi m'agrada, la gent del nord d'Àfrica, que partint de la seva música popular i tradicional, doncs bé, fan també música rock o música, la que tu vulguis, dintre d'una sèrie de temàtiques rítmiques, de temàtiques musicals, de música a capella, que després tu també en fas, vull dir, és una mica també el que fan els cantants que neixen d'una música religiosa nord-americana, que té arrels africanes i que té arrels a dintre dels blues i que són grans cantants de música del seu país, però que tenen una base com molt arrelada amb la seva pròpia música folclòrica. Això també és prendre una mica la imatge de la que va fer la Violeta Parra o la Atahualpa Yupanqui, que per mi són dos puntals a dintre de lo que jo vull fer, he volgut fer sempre, que és a partir de la seva pròpia música, de la seva música més pròxima i de tot l'americà, tota la rítmica xilena, argentina, venezolana, fer una pròpia música de cantautor, d'escriure música ells, d'escriure... Tot això a mi em sembla que és on pots trobar un músic més original, més a dintre de les seves arrels, que és el que et fa realment universal per mi, això mateix. Tenim una quantitat de coses que ni les desconeixem absolutament. Jo perquè m'hi he ficat molt i perquè m'agrada molt aquest tipus de música i l'he despullada de tot tipus de folclorismes, no la vull així. Ni vull la música que donaven els coros i dantes, tot i que en algun moment hi haurà hagut a dintre d'aquests coros i dantes algun gran artista i alguna cosa que hauran fet molt bé. Això és evident, dintre de tot aquest moviment sempre hi ha hagut alguna cosa interessant, no sempre tot ha sigut negatiu, però en realitat jo crec que varen fer més mal que bé. Aleshores, bé, a mi sempre m'ha interessat com a fenomen importantíssim cultural de tots els països del món, no només d'aquí, sinó la música tradicional forma part, com tot el nostre passat i el nostre bagatge cultural, històric, polític, social, de tot tipus, i molt lligat absolutament a tota la Mediterrània. I això sempre ha sigut així per mi. L'he volguda despullar de tot element addicional. No, simplement trobar les arrels, intentar trobar les arrels més autèntiques i deixar-me influenciar per elles i veure d'elles i llegir la poesia, que és la poesia popular és absolutament meravellosa. No té autors, però això no vol dir res, no vol dir que...
que molts d'aquests poetes, dels nostres poetes, han begut de la poesia popular i molts dels nostres músics també, de la música popular, i això per mi és molt important. I això hauria de seguir sent així, no? Per tenir que realment tingués una continuïtat i una vitalitat, que per cert ara ja no es pot fer, segur que ja no es pot fer la música com enteníem que es podia fer el segle passat encara, no? Però sí que pot tenir uns altres camins vius, no? I sobretot partint d'ella i fent coses noves, però partint d'ella com una base profunda, no? Partint d'ella sí que es poden fer coses noves i pot tenir sentit aquesta música tradicional. No tocant-la tal com era, intentant no modificar-la, sinó que ella ens sigui prou base per fer música nova i per seguir endavant. Una vida me estaría contigo, no me importa en qué forma, ni cómo, ni dónde, pero junto a ti. Toda una vida te estaría mimando, te estaría cuidando como cuido mi vida, que la vivo por ti. No me cansaría de decirte siempre, pero siempre, siempre, que eres en mi vida ansiedad, angustia y desesperación. Toda una vida me estaría contigo, no me importa en qué forma, ni cómo, ni dónde, pero junto a ti. No me cansaría de decirte siempre, pero siempre, siempre, que eres en mi vida ansiedad, angustia y desesperación. Toda una vida estaría contigo, no me importa en qué forma, ni cómo, ni dónde, pero junto a ti. És un gran error, i després la manera d'ensenyar a les escoles la música, no? I la manera de fer veure la música a la gent jove. Aleshores, si tu els dius que la música que han d'estudiar és el clàssic europeu, o quan fas un instrument, doncs començar a tocar música clàssica, o el modern, o la música de jazz, s'entén com a jazz, quan és una cosa també que ve de molt antic. O sigui que és la manera de veure la música. Jo crec que només n'hi ha dues en el món de música, és la bona i la dolenta, i tot surt de... Tot té un perquè, tot té una evolució, i que és una pena que aquí, a les escoles, no ensenyin ben bé d'on venen les arrels. No vol dir que una persona es decanti més per una cosa més nord-americana, o per lo que vulgui, o nord-africà, o si molts, vull dir, o se'n va a sentir la música que fan la gent que vol agafar les músiques més arrelades en Andalusia aquí a Catalunya, que també hi ha una font fantàstica de gent jove que està sortint, que ha nascut a Catalunya, però que les seves arrels són més andaluses i fan una música més decantada cap a les seves arrels andaluses. Però ja absolutament influenciats també per la música que es fa aquí. I això és molt interessant, no? Molt interessant perquè
perquè tenen una base molt profunda també, no? A mi el que em diu, m'interessa més és que s'entengui la música que es fa aquí i que s'ha fet i que porta a les nostres arrels d'una manera més clara, més neta, sense tantes prevencions ni tantes disfresses, ni... No, la música tradicional dels nostres països catalans és tan important com qualsevol música tradicional de tot el món. I de vegades et trobes amb que hi ha gent que diu no, me'n vaig a sentir un concert de música que ve d'Afganistan i que són uns temes religiosos lligats amb la música sufí i amb una sèrie de coses, i dius, bé, estan escoltant una música tradicional d'un país que té molts anys d'antiguitat i que té una evolució fins als nostres dies. És el mateix que tenim aquí d'una altra manera, vull dir que en un altre país i en una altra geografia, però aquí també tenim música molt interessant i que també si ens traiem això de que tota la música que ve del camp d'aquí és una cosa arcaica, antiga i que, bueno, dels manuals i dels cors i dels esbars i de la música que es limita a fer, a repetir un instrument antic, popular i res més, i que no té evolució. Jo crec que sí que n'ha de tenir. I que en tindria més si la gent ho veiés d'una manera més com han fet els músics de blues, de jazz, que han begut de la seva pròpia música i han anat. I jo crec que si jo interesso als Estats Units o he anat a Tòquio a cantar i s'han interessat per una cançó de treball mallorquina és per això, simplement perquè jo la canto com jo sóc ara, però basant-me en tot el que significa la Mediterrània per a aquesta música. علاش قلبك عدين وعلاش هكذاك الدواري ما تدومش الداويلة تزيد على المغتبلي ما يدوموا الايام ولا يدوم صغرك وصغري يا حليل ومسكين اللي غاب سعدو كي ظهري
أسرار Sempre he pensat que el flamenc era una de les músiques més vives, és la més viva de l'estat espanyol, per mi, és la més viva. La que ha tingut una continuïtat sense parar, no? Que hi ha hagut grans intèrprets que han innovat coses i que han fet coses molt modernes basades en la pròpia tradició. I això és importantíssim perquè una música segueixi viva, no? Que no hi hagi cap tall, que la gent l'hagi apoyada massivament, que el públic seu l'hagi defensat i que hagi tingut una continuïtat d'intèrprets, de músics, de ballarins, de gent que hi ha portat moltíssimes coses, des del Camarón a la Carmen Amaya, no sé, vull dir, tot, des del Lorca, que hi va donar moltíssima importància al flamenc. Tot això ha sigut enriquidor per al flamenc i ha lograt que arribi als nostres dies amb una frescor fantàstica. I ara que la gent jove que ha nascut a Catalunya i que tenen arrels andaluses fan una música i una dansa fantàsticament fresca, nova. Jo crec que això a mi em dona, no sé, m'agrada molt i ho segueixo profundament, m'agrada molt.
Se van los quintos mares, ya se van para la guerra, lere, lere. Se van los quintos mares, ya se van para la guerra, lere, lere. Que va medio de todo, y el que va a que la lleva que no, no llores gitana que te escribo vicario, no me llevo tu pelo de un relicario, lere, de un relicario, no me llevo tu risa, no llores gitana que quiero tu risa, lere, lere, lere. És que aquella cançó que vàrem cantar en la Martirio té un punt de connexió molt bonic, que és com es fa una cançó popular, no? Perquè no surten perquè sí, no? Sinó neixen de les influències, les cançons i les músiques. Ve una música, va en un lloc, es transforma en una altra cosa, no? Així com eren els trobadors, que s'influenciaven els uns als altres i s'explicaven les cançons. Doncs jo crec que quan una cançó arriba de la mà d'una gent que treballa en un camp de Mallorca i que es troba amb un poema, que és el poema de la mort d'Anna Margalida, que és un poema que es va fer famós precisament perquè la gent reconeixia en aquest poema la seva pròpia gent. Hi havia noms i cognoms, es parlava d'una persona coneguda, se sabia qui era, i realment era molt bonic aquell poema, des del seu començament fins al final. La gent li agradava sentir-lo, com una història, com un romanç. I un dia hi va haver una música que es va fer popular en l'entorn d'aquest poema. I de sobte hi ha aquest petit miracle, que és que de sobte algú que sap cantar molt bé troba que aquell poema encaixa perfectament amb aquella música que li agrada tant, que ha sentit i que està cantant quan està treballant o quan està de festa o quan està amb els amics andalusos o qui sigui, que hi ha una connexió. I de sobte canten aquella cançó amb aquella nova música andalusa i es converteix en una cançó clàssica nostra popular. Per què no? Jo crec que les cançons, moltes d'elles, han vingut del sud de França, de Catalunya, del País Valencià, a Mallorca, i com per exemple La Dama d'Aragó o La presó de Lleida, altres poemes que es noten a dintre del cançoner popular i tradicional mallorquí que han sortit d'altres romanços més antics que venen d'altres bandes. I això va ser aquesta cançó popular de la mort d'Anna Margalida. Així es va fer, no? Així es va fer. Es para mí un placer y un honor compartir este día de San Jordi, donde se casan los libros con las rosas, con una mujer tan fundamental para nuestra cultura y nuestra música como el mar. Gracias, María. Ayer tarde yo cantaba, ayer tarde yo cantaba, mientras mi niña dormía. Y los almendros lloraban y los almendros lloraban de la infinita alegría. Y los almendros lloraban y los almendros lloraban de la infinita
parece una amapola entre los trigales verdes. Qué bonita que es mi niña, qué bonita cuando duerme, se parece a una amapola entre los trigales verdes. Jugaban al escondite, jugaban al escondite y el sol con los limoneros. Los almendros se asomaban y a su ventana miraban por ver dormida un lucero. Los almendros se asomaban y a su ventana miraban por ver dormía a un lucero. Ay, qué bonita que es mi niña, qué bonita cuando duerme, se parece a una amapola entre los trigales verdes. Qué bonita que es mi niña, qué bonita cuando duerme, se parece a una amapola entre los trigales verdes. L'amo de Bòlix m'envia ahir missatges i jornalers. Se m'adona-hi los de més se meu, dona-hi los de més tota la gent que hi havia. Dia 16 de gener, en Can Trompell m'encontrava i en Joan Blai m'adugué, en Joan Blai m'adugué només que jo no esperava quan la varen enterrada i jo i aquell germanet seu vaig dir Margalida i Mada, vaig dir Margalida i Mada, jo per tu pregaré Déu i a dins l'enteniment meu, i a dins l'enteniment meu sempre tindré retratada. Adiós, Margalidata i Margalidata, adiós. Déu del cel que és piadós, Déu del cel que és piadós, i ella tindrà Margalida i jo no acabar sa vida, i jo no acabar sa vida que molts i vegen tot dos per la pronta i lluny que era ahir. Per la pronta i lluny que era ahir. I és que molta gent la plany, I és que molta gent la plany, i en Sebastià company, i en Sebastià company de Margalida Cervera, i en Sebastià company, i en Sebastià company de Margalida Cervera. Perdo la por però em tremola el pols
El cicle Bernassans 99 ja funciona i aquest divendres li toca pujar a l'escenari a l'Adrià Puntí, el que va ser el cantant del Zompapa. Ara, com ja es va veure, el circuit acústic de la SIC toca les seves cançons acompanyant-se amb la guitarra o el piano. També sentirem versions molt personals de temes dels seus compositors preferits i antigues cançons del Zompapa. Juan Cortés Duquende va néixer a Sabadell, de família gitana, i és un dels nous cantaors més coneguts pel públic en general. Té 4 discos gravats, ha cantat sol, el van veure a la pel·lícula Flamenco de Carlos Saura i darrerament s'ha incorporat a la gira mundial de Paco de Lucía amb molt d'èxit. Ara que torna a casa es presenta als Tarantos, que és una mica com estar en família, entre amics. Ojos de solitario. Fins diumenge, la gent de Barcelona té la possibilitat de veure en directe la Lídia i la Sílvia, que continuen rodant el seu disc homònim. Si van trigar tant a publicar-lo, no va ser per falta de ganes. Ara ja en preparen un altre, però en aquest concert faran un bon repàs de les cançons que ja coneixem i que, en les seves veus, sonen sempre fresques. El tercer disc de Javier Álvarez confirma la línia que aquest nou cantautor va prendre en el segon, quan es va desmarcar de la línia general de la resta de companys de generació. Álvarez cerca una via d'expressió més sincera, més creïble. Curiosament, és l'únic que ha acceptat el compromís d'una actitud lligada amb la seva generació i el seu entorn. El disc no és fàcil. Suso Saiz deixa empremta amb la seva producció i Javier Álvarez l'aprofita per construir cançons contemporànies, inquietes, diferents. Es va retirar el 1982. Va ser company de cant de La Bordeta, La Bullonera, Boira i tots aquells que van tirar endavant la cançó aragonesa dels 70. Ara torna a actuar en directe amb aquest nou disc sota el braç. Tabaco y Cariño és un disc excessivament influït per Joaquín Sabina i aquest és el seu principal defecte. Joaquín Carbonell conserva una veu càlida i profunda que resulta més personal en els seus concerts. Tabaco y Cariño, el disc, es difumina a causa del seu anacronisme. Se había colado, ya estaba dentro. Jonathan Richman és un dels cantautors més personals sorgits a la cultura del pop nord-americà. Oblidat per la majoria al nostre país, ara viu la petita glòria d'haver triomfat gràcies a la banda sonora de Something About Mary, Algo pasa con Mary. Això ha afavorit la publicació d'aquest best-of, que recopila el millor del seu repertori abans de firmar per la multinacional Warner. Un disc perfecte per a aquells que no coneixien encara el màgic món de Jonathan Richman. Si busquem un fil conductor en la carrera musical de Maria del Mar Bonet, veurem que és la música popular i tradicional dels països catalans i de la Mediterrània. Cavall Blanc, el nou disc, és tot un cant a les arrels de la música de les illes. És un intent de tornar a cridar l'atenció sobre el tresor que suposa la música tradicional. Ho ha fet amb un gust exquisit, amb la seva elegància característica i amb un sentit de la mediterraneïtat que la fa universal. Aquest disc, després de la seva col·laboració en el disc d'homenatge a Jackson Browne, confirma l'excel·lent moment artístic de la Bonet. Bueno, de crítiques no n'he llegit massa sobre aquest disc, però el que hi ha és una cosa que em va deixar molt tranquil·la, que és l'alegria que va tenir el Jackson Browne al sentir la cançó i el que em va transmetre a mi quan va explicar el que havia sentit, com li havia agradat tant, no? La seva companya també, molts músics pròxims a tot el treball discogràfic que hem fet junts, no? O sigui que el fet de que, sobretot de que li agradés a ell, no? De no haver-lo traït, que sempre que interpretes una cançó d'una altra persona traeixes una mica, vulgues que no, la fas teva. Si jo no l'hagués fet meva en aquell moment, jo no l'hagués pogut cantar. Jo en aquell moment sentia, i a més passava un moment que sentia molt les paraules que deia el Jackson Browne. Passava un moment específic, personal, en el qual tenia moltes ganes de dir el que deia el Jackson Browne en aquest poema, no? Aleshores, clar, això també em va donar molta força al triar aquesta cançó, no? Al dir-la, al defensar-la, no? D'alguna manera. Aleshores, el fet de fer-la també de la mà del Javier Mas, no? Això també és important, perquè clar, és un músic que quotidianament estem treballant junts, no?
així com el treball amb el Feliu Gasull, que també doncs, fer coses amb ell, encara que de vegades em planteja coses difícils perquè és un gran músic i fa música contemporània, doncs ell la fa per la meva veu. Ja és un pas diferent de tractar doncs, amb gent que acabes de conèixer o que no et coneix massa la teva veu, no? Tot això són factors importants, però sobretot per mi el més important era que en aquell moment jo tenia moltes ganes de dir però me'n sortiré. No? Tenia moltes ganes de dir-ho, no? Tenia ganes de dir el que sentia per aquella persona que havia marxat i que explicava tota aquella història de joventut del Jackson Browne, no? Vaig trobar molt maca. El Jackson Browne és un compositor molt interessant, perquè ell, així com molts cantants també de la nostra pròpia cançó, de la nostra pròpia història de música d'aquí, dels Països Catalans, han defensat molt el seu a tranques i barranques i no s'han liat a fer coses comercials, sinó que han seguit defensant els poemes, defensant la seva manera de veure la música. I això per mi és molt important. El Jackson Browne no ha baixat mai del seu llistó artístic, no? I ha anat canviant amb el temps, ha anat evolucionant, ha anat aportant, sense voler... S'ha convertit en un cantautor de clàssic i de culte, no? Tinc molts amics que fan rock. L'altre dia em parlava amb el Puntí i em diu, però si és un dels músics que jo m'he estimat més i és com clàssic, com de culte, no? I això que ho digui gent molt jove que fa rock and roll i que ho trobo molt curiós i que és, clar, és així, no? I quan m'ho varen proposar vaig dir que sí de seguida perquè, clar, hi ha tota una sèrie de coses que m'agradaven molt del Jackson Browne.
I'm gonna find myself a girl who can show me what laughter means. And we'll fill in the missing colors in each other's paint by number dreams. Then we'll put our dark glasses on and we'll make love until our strength is gone. And when the morning light comes streaming in, we'll get up and do it again. Get it up again. I'm gonna be a happy idiot and struggle for the legal tender. Where the edge shaking and lay their claim to the heart and the soul of the spender. And believe in whatever may lie in those things that money can buy. But true love could have been a contender. Are you there? Say a prayer for the pretender who started out so young and strong, only to surrender. Say a prayer for the pretender. Are you there for the pretender? Say a prayer for the pretender. Say it. Say a prayer for the pretender. Say a prayer for the pretender. No he estudiat una carrera per ser un tal, sinó que la vida m'ha anat dient el que jo havia de fer, no? La vida que he anat fent m'ha anat assenyalant una mica el que jo he anat fent a cada moment, no? No he tingut, diguéssim, el projecte de dir, bueno, en principi volia ser ceramista, això és evident, no? I vaig ser cantant, però és que el ser cantant no ho vaig proposar. El ser cantant, la vida m'ho va proposar, la vida que portava, les coneixences, el tenir contacte amb la nova cançó de la mà del meu germà i dels 16 jutges i de tota una sèrie de coneixences que vaig anar fent i que em van assenyalar un camí, doncs, tota una sèrie de vivències, més que jo dir, jo vull ser cantant o vull fer aquest tipus de vida artística, no? No m'he fet un projecte de dir, no, jo vull ser això i fins que no arribi aquí no pararé, no? Sinó que he anat treballant i he anat fent sense tenir aquesta visió de futur, de dir, no, jo en el futur vull ser una cosa o vull ser una altra o vull decantar-me cap a aquest tipus de música, no? El que sí per mi ha sigut important és la decisió que jo vaig fer des d'un principi de voler, si jo feia música, partir de la música tradicional. Això, si més no, ha sigut un projecte de vida, encara que indirectament. Sí, aquí m'he basat sempre, no? Amb aquest tipus de música i també amb la música més tradicional de tota la Mediterrània i també amb els músics com jo, amb els cantautors com jo, de la meva edat, o més grans o més joves, o que han anat fent música com jo dintre de la Mediterrània, potser, i més enllà, perquè, clar, quan jo vaig començar a cantar, doncs, varen caure les meves mans per coses de tipus personal, doncs,
músiques, discos de la Violeta Parra o de l'Atahualpa Yupanqui, no? I jo vaig pensar de seguida que això sí que m'interessava, no per fer música sud-americana, sinó perquè veia que aquells músics, aquells grans poetes, feien unes cançons que m'interessaven molt. Ells escrivien unes cançons, però sempre basant-se en la seva visió de la seva música pròpia, de la seva música que es feia al seu entorn geogràfic i americà. Jo pensava, a mi m'agradaria arribar en aquest punt, no sé, partint de les meves arrels, com el meu centre, i irradiar-me cap a fora, però sempre tornant al meu centre. Jo segueixo fent això. Quan fa una temporada que no hi vaig, per exemple, ara he tornat amb el Cavall de Foc, torno a la música popular. Em dona una força tremenda, per jo fer cançons, per jo escriure, per jo anar més enllà, inclús per interpretar coses del Jackson Browne. Així és.